saben quina és la metodologia teòrica i pràctica. Sabem molt bé i que compartirem temps i espai no només amb premiats, sinó quan es concedeixen els premis, però farem una causa. Un dels premiats, el senyor Enric Major. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Això, si fos el Premi Revelació, no passaria el que m'ha passat. És a dir, que quan un es va fent gran interpreta les coses, vindré i moltes gràcies per aquest premi i vindré, i tant que vindré. I em diuen, i vostès, que em truquen després, al cap d'un temps, i em diuen, es quedarà a dormir? Dic, no, el dinar amb molt de gust. Diu, perdoni, el dinar no està previst. I aquí vaig veure el garbuix que tenia a sobre. D'aquí una estona estic fent un homenatge a Vinícius de Moraes a Barcelona i llegint els poemes del Vinícius de Moraes i per tant estic encantat de rebre aquest premi, de rebre aquest micròfon. Els agraeixo moltíssim i me'n vaig. Res més, una abraçada a tots.